Avui vos faig aquest vídeo perquè m'agradaria que escoltàssiu aquest home. Sempre hem competit els partits i demà hem de competir molt bé, el partit és molt difícil, necessitem a la nostra afició, com sempre, tots junts. Aquest home és en Mitchell, és entrenador del Girona des de fa un any i mig, és madrileny, i en aquest temps aquest senyor madrileny parla així de bé en català. I té una feina, tu, que és prou inestable. Perds 3 partits i ets en el carrer. Mai saps els temps que seràs allà mateix quan ets entrenador. Així tot, aquest home ha pres la llengua pròpia de la terra que l'ha coït, que li ha donat feina. I no només això, sinó que cada setmana se posa 2 vegades davant les càmeres i davant els micròfons i s'expressa en català. Perquè té voluntat, perquè s'ha integrat, perquè ha volgut aprendre la llengua. Un any i mig, tu, i el parla així de bé. Quan te diguin que un metge en 2 anys no té temps d'aprendre el català, que un metge no va... Tu li poses aquest vídeo i s'ha acabat. Quan un tipus que fa 20 anys que viu a la teva terra, on el català és la llengua pròpia, i no t'entengui quan li demanes un tallat, una botella d'aigua, si no t'entén quan li xerres, no és perquè no entenguis l'idioma, és perquè no el vol entendre. I cada vegada que qualcú te digui que si és català, que si és metge, que si se'n van a una... No, tu li poses això d'un tipus que està forrat, que no sap el temps que serà aquí, però com que ara és aquí, ha après la llengua i l'ha après així de bé i s'esposa. Fa més aquest tipus que 90 campanyes tu que puguem fer entre tots. Chapó per Mitchell.